I avui s'han traslladat fins a l'Ajuntament d'Alcoi i és que anem a parlar de pressupostos participatius. Tenim amb nosaltres a Teresa San Juan, ella és la regidora, la responsable dels pressupostos participatius d'Alcoi. Conta'ns un poquet, perquè ja s'ha presentat la nova edició, que és l'edició de 2022. Sí, sí, correcte. Enguany ja hem començat el projecte, ja hem fet la roda de premsa anunciant el projecte, hem fet els cartells i estem començant a publicitar. Ara venen els tallers participatius i a partir del dia 27 començarem en la fase de propostes. Després, una volta tinguem totes les propostes, passarà a la fase de viabilitat i després ja a desembre serà la fase de votació. Animar, com sempre, a la ciutadania que participe en els pressupostos participatius, que al final són una ferramenta per a la ciutadania, per a poder utilitzar el pressupost municipal en coses que els generen inquietuds. Per exemple, avui hem vingut a presentar un dels projectes que va ser el més votat de gasto corrent de l'any passat, que és el d'un fum de comptes. Estem treballant en totes les propostes que s'han realitzat. Algunes, com aquesta, l'hem pogut desenvolupar ràpidament des dels plaços que hem pogut. Era una proposta per a 2021 i aneu ja a estrenar-la en octubre. Ara donarem pas també a la roda de premsa per a que la gent també puga veure què és el que presenteu. A banda d'això, m'agradaria també que ens comentares la importància de fer pressupostos participatius. Igual encara hi ha algun ciutadà, alguna ciutadana que diu per a què, no sé, parla de la importància. Sí, sí, sí. Pues jo realment crec que és molt important perquè estem posant a disposició de la gent, siga del color que siga i siga de la classe que siga, uns diners que són 400.000 euros. És molt. Són molts diners. 80.000 seran de gasto corrent i 320 per a inversions, que qualsevol ciutadà pot veure o donar-se compte d'una manca de qualsevol cosa i dir, mira, pues jo vaig a fer aquesta proposta, els pressupostos participatius, si aconsegueix 50 vals i aconsegueix després que siga una de les més votades, nosaltres la portarem endavant. És a dir, és una ferramenta per a que qualsevol ciutadà puga utilitzar el pressupost municipal en arreglar una cosa, en fer un projecte innovador o qualsevol cosa que crega interessant que podem realitzar. Nosaltres la portarem a terme, siga la idea que siga, si és viable, clar. Quines són les coses que més triomfen? Cultura? Sí, cultura, esports. També depèn de la proposta que siga. Per exemple, l'any passat també va eixir l'albergue. Que també vam anar a veure. Correcte, i s'han fet ja les dos. Aleshores, doncs mira, per lo que siga, els animalets també tenen la seva part important i afecten molt a les persones que tenen animalets i realment les persones pues, es van involucrar en millorar la seva qualitat de vida. Pues, eixes dos propostes que es va fer des de la protectora s'han dut a terme, la protectora està molt bé i res més. Però és depèn també de pues, si la proposta és xula i la gent veu que és interessant, la vota i és la que portem a terme, siga del que siga. Després és cert que els tècnics de cadascun dels àmbits han d'analitzar que això es puga dur a terme. Això és important que la gent ho sàpiga, sí, que no qualsevol cosa pot servir. Correcte, no. Té que ser sempre per mirar el bé comú, que té que tenir una sèrie de requisits i els tècnics de cada departament són els que s'encarreguen tant de dir-nos si és viable, si és possible i de pressupostar-ho. Perquè, clar, després a l'hora de votar, segons el pressupost, les més votades són les primeres que eixen fins a esgotar el pressupost que tenim, que com deia abans són 400.000 euros. Si jo tinc una proposta, on he d'inscriure-la? N'hi haurà tres maneres de fer-ho. Es podrà fer via online, presencial als tallers participatius i presencial a les urnes. Les urnes les posarem enguany com la situació és un poc millor que era l'any passat, intentarem posar-les en tots els llocs que veníem posant, biblioteques, centres d'esport... Llocs públics, no? Llocs públics, i a més enguany hem anat un poc més enllà i als departaments de serveis socials també posarem urnes per a que tota la gent que ja que va, pues, si té una proposta per fer i la podem fer viable i la podem acomplir, pues, endavant. Perfecte. Després els més xicotets també els van preguntar l'any passat per pressupostos, aquest any també serà igual. Sí, sí. Sí, el que passa és que diferenciem les campanyes. Una és pressupostos participatius d'infància i l'altra és aquesta, que és la dels grans. Aquesta està dotada de 400.000 euros i la dels més menuts en 25.000. Està molt bé també. Que també està molt bé. A més, fan propostes molt xules i molt interessants. Quan presentarem la campanya infantil?
A principi, és abans. Sí, una volta que acabem en aquests pressupostos participatius, que són els grans, comencem en la campanya dels més joves, per a que puga finalitzar a juny, igual que el curs escolar. Així és com també pues, se'n recorden de lo que han fet, com ha sigut l'evolució del procés, i se'n recorden del que han votat i ho acomplim. Intentem fer-ho en el mínim temps possible per a que ells també aprenguen a participar i vegin que és una realitat, que el que ells proposen es du endavant. Perfecte, Tere. Doncs estarem atents a tot això i ara anem a donar pas a aquesta roda de premsa d'un fum de contes. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per haver vingut. Estem ací avui per donar a conèixer i facilitar la informació a tots aquells que es puguen estar interessats en que dins de, com sabeu, els pressupostos participatius estem treballant en que totes les propostes que vota la ciutadania es duguen a terme el més aviat possible dins de les possibilitats que nosaltres tenim. Estem molt contents de que la proposta més votada als pressupostos participatius del 2021 en quant a despesa corrent va ser aquesta. És un fum de comptes en la que ara Sílvia Colomer ens explicarà pues, els detalls i pormenors, tant per a poder acudir a tots els esdeveniments que hi ha preparats, totes les activitats, i ens explicarà un poc més. I, com dic, estem molt contents perquè la ciutadania no sols en els pressupostos participatius utilitza aquesta ferramenta per a pues, arreglar o coses més materials, sinó que pensa molt també en la cultura. I per això també donar les gràcies a Raül Llopis, que ens ha ajudat en aquest cas, ja que el projecte ve des de Cultura. I sense més, agrair a tots. I una coseta volia dir, que hem començat en els pressupostos participatius de 2022, animar a tots els ciutadans a que participen tant en la fase de propostes, que comença el dia 27, com la de votació. Li passo la paraula a Sílvia, que ens explicarà aquest projecte, que té molt bona pinta, és molt xulo, i a veure quan ella ens explica tota l'activitat. Bueno, sense més, a veure, un fum de contes és un festival de narració oral i contacontes. La narració oral és una disciplina artística que no és molt coneguda, però que realment té fins i tot un turisme que la persegueix. Per què la proposta? La proposta va ser perquè ens agradaria que dins del COI hi hagués un espai de contes estable i un espai de contes per a poder gaudir de la paraula dita i de la tradició oral. Què vol dir això? Doncs mireu, n'hi ha una sèrie d'espectacles durant tot un cap de setmana, que és el cap de setmana de l'1, 2 i 3 d'octubre. Divendres comença en un marató, després tenim una sessió de contes per adults, que encara que ens siga una miqueta estrany, n'hi ha contes per adults i sessions únicament per adults. I després, el dissabte, hi haurà sessions per a infantil i per a família, de matí i de vesprada, una altra sessió també de contes per la nit, i el diumenge hi haurà dues sessions de contacontes amb titelles de la mà de diferents companyies teatrals. N'hi ha artistes que són reconeguts a nivell nacional i internacional. N'hi haurà també de matí una conferència que es diu 25 razones de cuento, que és una conferència dirigida a educadors, ja siguin mestres, pares, mares i gent enamorada dels contes. I el que hem intentat és aglutinar una sèrie d'espectacles i una sèrie d'actes que li donen un sentit al conte, un sentit a les històries i al buscar espais per a utilitzar la paraula oral, que amb tanta globalització i amb tanta digitalització crec que ens hem perdut una miqueta del contacte amb la paraula, del boca a orella, de les històries de sempre i de les històries de tradició oral que són tan importants per al creixement de l'ésser humà. Així que, sense més, tenim moltíssima il·lusió de posar això en marxa. Estic agraïdíssima de que fora la proposta més votada i això he d'agrair al poble. I després també estic superagraïda a Junta d'Eventos, que és l'empresa que portarà tota la part tècnica, que
a participació i a cultura estiguen tan predisposats i hagin obert les portes de les dues regidories de la forma que ho han fet. Per una altra banda, a novembre, això farem la clausura, com si diguérem, amb una campanya escolar d'animació lectora que el que farà serà portar endavant o portar als col·les i als centres educatius tota aquesta iniciativa, però per a la part educativa. Aleshores, és tota una campanya d'animació lectora amb contacontes que anirem per tots els col·legis, per a xiquets de 5 anys i per a primer de primària, i res més. Jo crec que espero que gaudiu molt d'aquest primer festival de contacontes i narració oral al COI, i moltíssimes gràcies. Li cedeixo la paraula a Raül, que també és part important d'aquest projecte. Bé, molt bon dia a totes i a tots. Dir que, per la meva banda, agrair sobretot que n'hi hagin aquests pressupostos participatius, sobretot perquè el que fan és complementar més si cap i demostra, a banda d'això, que la ciutadania vol cultura. I en vol més si cap perquè, lògicament, Sílvia va fer aquesta proposta, una proposta que ha sigut avalada per tantíssima gent, i que em consta també moltíssim de que era una cosa que Sílvia anava lluitant per aconseguir-ho. I bueno, ara el que n'hi ha que donar-li és l'enhorabona perquè ja va poder ser dur a terme i esperem que doni un passet més enllà a la cosa i que fins i tot pues, a lo millor es pugui consolidar bé els resultats que pugui donar. Que esperem que siguin de totes un èxit i que la gent pugui gaudir-les. I com bé he dit, demostra que els pressupostos participatius, el que estem parlant, quan hi ha propostes d'avalua i que la gent les recibeix amb molta estima, doncs són avalades amb una quantia de vots com la que ha rebut aquesta ocasió. També dir que, lògicament, al ser una activitat cultural, es fa a espais cedits des de la Regidoria de Cultura, espais com pugui ser l'Ivam Cada al COI, com puguen ser altres espais que es puguen tot centralitzat en el Cada, val? Que es dona el suport també, lògicament, per la xarxa de biblioteques de l'Ajuntament del COI i que es contempla com una activitat més també dins de la capitalitat cultural, al ser una activitat cultural dins de la ciutat. Dir que n'hi ha diferents fullets on podran trobar tota la informació, on poden descarregar tota la informació amb un codi QR que esperem que siga de l'agrado de tota la ciutadania, que ho gaudisca moltíssim i res més, esperar que la gent participe. Jo crec que el que també seria convenient és que Sílvia ens diguera també un poquet, que explicara un poquet com la gent podrà participar, perquè suposo que haurà de ser una de les preguntes que tots voldreu saber i penso que Sílvia serà la que millor vos ho podrà explicar. Doncs la programació, a veure, tot el que és el festival comença divendres a les 6:30 de la vesprada, en la inauguració, i després n'hi haurà un marató de contes. Què és un marató de contes? Un marató de contes és un espai en el que els micròfons i tota la tarima de l'espectacle estarà a disposició de tot aquell que vulgui contar contes. Nosaltres, per la nostra banda, hem convidat a professionals del món del conte que vindran a contar gratuïtament contes molt menuts, que seran contes entre 5 i 8 minuts, per a que la cosa pugui ser fluida. I a banda, convidem també a les famílies, convidem a les escoles, convidem a tots aquells pares, mares, iaios, iaies, gent que tinga ganes de contar contes, a que puga vindre i puga contar contes per a la resta del poble. Després, a les 10 de la nit, al Saló d'Actes del Cada, el marató es farà a la part de fora dels patis. Dins en el Saló d'Actes, a les 10 de la nit es farà la primera sessió de contes, que serà una sessió per adults, de la mà d'Eugènia Manzanera, una artista reconeguda a nivell nacional i de forma important. I ella ens contarà contes de diferent índole i de diferents temàtiques, però molt interessants per a la gent gran i la gent adulta. Després, el dissabte, comença tot a les 10:30, amb una sessió familiar de la mà també d'Eugènia Manzanera, i després tenim a Eva Andújar.
també una sessió familiar i per a xiquets i xiquetes. A les 7 de la vesprada estarà Pep Bruno, que a nivell internacional, no només nacional, sinó també internacional, és prou reconegut, i ell ens farà també una sessió familiar. De matí estarà amb nosaltres a les 12 a una conferència que ja l'he comentat abans, que és la conferència de 25 razones de cuento, dirigida a qualsevol persona que tinga ganes de saber i de contar i de saber més coses de per què contar un conte. I després, per la nit, tindrem una altra persona, un altre narrador oral molt important a nivell dels dos espais, nacional i internacional, que és Félix Albo, que ara mateix la seva agenda és una de les més completes de tots nosaltres. I el diumenge n'hi haurà també una sessió a les 10:30 per part del Ball de Sant Vito, que és una companyia teatral que utilitza moltíssimes titelles i música en directe, i la veritat és que és molt recomanable. I a les 12 estarà també Històries de Dracs, de la mà de Rosa Frac i jo mateix, que estrenem l'acte a aquest festival. Després, dir que tot això anirà complementat a novembre, encara no tenim les dates, per a totes les escoles, que ja es passarà la proposta a les escoles, d'una campanya d'animació lectora per als xiquets de 5 anys i per als xiquets de primer de primària. I aquestes activitats constaran d'una sessió aproximadament d'uns 40 minuts en la que tractarem amb titelles, sense titelles, amb objectes, sense objectes, amb contes, amb històries, que els xiquets s'apropen a l'animació lectora, s'apropen a la lectura i a la paraula oral i a l'oralitat, que creiem que és una cosa importantíssima i a més creiem que són el nostre futur. Si ells no escolten les històries, crec que nosaltres farem poca cosa. I després de tot això, jo crec que ja està. Sí. A veure, n'hi ha un aforament aproximadament d'unes 100 persones. No hem fet preinscripció prèvia perquè n'hi ha un aforament tant dins com fora. Al ser el primer, no hem volgut fer inscripció més que res perquè no sabíem tampoc massa com afrontar el festival, però l'aforament serà aproximadament això d'unes 100 persones i fins complir aforament tant l'espai dels patis del CADA, que seran els espais de la dreta, com el saló d'actes per les nits en les sessions d'adults, l'aforament serà il·limitat i fins complir-lo. És gratuït, no hi ha que pagar res, simplement hi haurà que inscriure's per tota la situació de quan entrem hi haurà que donar nom i totes les dades per tota la part de seguretat de la situació d'emergència sanitària, però a banda d'això, res més, gaudir. I n'hi ha una altra cosa que se m'ha oblidat, i és que n'hi haurà també una mostra del llibre en la que els llibreters del COI participaran mostrant els seus llibres d'àlbum il·lustrat i llibre en il·lustració. El que hem intentat és aglutinar també un poc a tots aquells relacionats un poc en el que és el llibre i la literatura per donar-li la part literària, no només l'oral, sinó per donar-li la part literària, que crec que és importantíssima també en el dia a dia de les escoles, de les famílies i de la cultura, vamos, en si. Estarà en el CADA, encara no sabem la ubicació certa perquè estem mirant a veure de quina forma podem ubicar-ho per a que els llibreters estiguen de forma còmoda i per a que tinguin visibilitat. Aleshores, segurament el més segur és que estiguen els patis, en els mateixos patis, només entrarà a mà dreta justament antes d'entrar a l'event. Sí, anem a intentar fer una preinscripció prèvia pel marató. El que passa és que ara mateix estic mirant a veure, perquè volíem veure primer com estaven tots els espais i com estava tot, perquè ens han vingut tot un poc de pressa. Aleshores, jo l'únic que dic és que estigui la gent que estiga atenta a lo que són les redes socials i als anuncis de l'Ajuntament i a les pàgines, perquè segurament anem posant informació en tots aquests mitjans. Hem confiat en Jordi Pedro per a que ens faci la imatge de l'event. Més alcohol ja no pot ser. De manera